L'espectacle per a tots els públics, Els Pastorets d'Ulldecona, el clàssic nadalenc per excel·lència de Josep Maria Folch i Torres, arriba als 40 anys. L'obra, interpretada pel grup escènic de la Passió d'Ulldecona, sota la direcció de Joan Martínez, es podrà veure a la població del Montsià els dies 19 de desembre i 2 de gener. Les entrades anticipades es poden comprar online i tenen un preu de 5 euros, de 6 si es compra el mateix dia a taquilla. Després de 2 anys sense poder-se fer, enguany, l'obra arriba en novetats, sobretot pel que fa a personatges. Per circumstàncies de 2 o 3 anys sense poder fer res, doncs hem hagut de canviar molts de personatges i la gran novetat d'enguany és que Lluquet i Rovelló no seran Lluquet i Rovelló, sinó que seran Neleta i Rominguera. Vull dir que hem canviat uns quants sexes, també hem recuperat algun antic personatge que, bueno, que el personatge sí que es feia, però és gent que havia sortit el primer any de Pastorets, ha tornat a sortir, li van proposar i els ha fet gràcia tornar a venir. Lluquet i Rovelló precisament seran els protagonistes d'una de les moltes activitats infantils que Ulldecona organitzarà per celebrar el Nadal. D'una activitat infantil, d'una excursió en família que per segon any consecutiu hem organitzat per tal d'anar a buscar els tios, que els diferents xiquets i xiquetes del poble ja s'han inscrit i que volen participar-hi. Enguany serà una excursió al Bosc del Temps, a Sant Rafel del Riu, i en aquest cas és una excursió, podríem dir, ambientada també, que anirà en explicacions de diferents històries per tal de que els xiquets i les xiquetes s'ho passen lo millor possible. Aquí, però, no s'acaba la programació nadalenca i, com no, el tradicional Parc de Nadal tornarà a obrir per fer gaudir als més menuts. A més, el Centre Cultural celebra també el seu 75è aniversari i organitza el tradicional concurs de pessebres. La banda de música, per la seva banda, arriba als 150 anys i a finals de gener farà un concert especial amb Pepet i Marieta. També hi haurà diferents caps de setmana de cinema i teatre.